El gener passat, la jutgessa que instrueix el cas per l'assassinat de Jubany va desestimar el sobreseïment que havien demanat els dos investigats, Xavi Jiménez i Santi La Iglesia. La magistrada els va recordar llavors que encara no s'havien practicat totes les diligències acordades en el seu dia i que no era el moment processal per prendre aquesta decisió. En una altra interlocutòria demanava que es completessin les proves d'ADN pendents i es comparessin de forma exhaustiva els perfils genètics dels investigats amb les mostres recuperades del jersei de la víctima. Per últim, urgia la policia científica a determinar si hi havia rastres biològics a les notes anònimes que va rebre Jubany poques setmanes abans de morir. En el cas concret d'aquest institut, la jutgessa requeria aquests laboratoris que determinessin si els perfils genètics dels investigats són o no descartables, d'acord amb el material genètic trobat al jersei de la víctima i en quin percentatge en relació amb el conjunt de la població amb l'objectiu de donar un valor estadístic a la prova. Un cop el laboratori ha informat que no té eines per arribar a aquestes conclusions, quedaria esgotada la demanda de la família de donar validesa forense a l'evidència científica que 24 dels 25 marcadors d'ADN trobats al jersei coincideixen amb els perfils genètics dels dos investigats. La família ha informat que el 14 de març el laboratori d'ADN de la Unitat Central d'Anàlisis Clíniques de la Comissaria General de la Policia Científica a Madrid va oferir a la jutgessa la possibilitat de fer nous estudis d'ADN, aplicant noves tècniques d'anàlisi del genoma que fa servir l'FBI. Segons relata la jutgessa, va instar a fer-ho. Aquests estudis ampliarien les anàlisis a altres peces de roba de la víctima que ja s'havien analitzat trobant ADN nuclear, però considerat no concloent. Recordem que la manresana Montserrat Careta va ser detinguda com a presumpta autora d'aquest crim a Helena Jubany. Careta va ser internada a la presó de Batràs, on va caure en una forta depressió i es va acabar suïcidant mesos després de la seva detenció.